La vida a la Terra depèn del flux d'energia del Sol. Amb la fotosíntesi, aquesta energia és transformada en compostos orgànics, que són transferits a altres organismes i sistemes a través de diferents cadenes tròfiques, uns cicles en què estan immerses totes les espècies. Amb el desenvolupament de l'agricultura i la ramaderia comença el control de l'ecosistema en benefici d'una major producció d'aliments i recursos per a la humanitat. Els animals domèstics, a més d'oferir-nos companyia, són capaços de transformar les plantes i també els subproductes vegetals o animals en aliments d'elevada qualitat. La producció animal és la disciplina que tracta de racionalitzar i optimitzar aquests sistemes de producció i que alhora vetlla per mantenir la higiene i la seguretat dels productes d'origen animal destinats a l'alimentació humana. El constant creixement de la població i la limitació dels recursos donen una especial rellevància a aquesta branca de la ciència. La Universitat de Lleida ha iniciat l'estudi d'aquesta disciplina en el grau en Ciència i Salut Animal. Aquest grau, aprovat per l'ANECA i, per tant, amb validesa en l'àmbit de la Unió Europea, és innovador al nostre país i té el seu equivalent en els graus en zootècnia o els Animal Science Degrees als països anglosaxons. Els graduats en Ciència i Salut Animal són tècnics especialitzats en la gestió i maneig dels animals d'abastiment, especialment en els aspectes que fan referència a la gestió tècnica, econòmica, empresarial i sanitària de les granges i empreses ramaderes amb la finalitat d'obtenir productes segurs, de qualitat i econòmicament rendibles, sempre d'una manera respectuosa amb els codis de benestar animal i el medi ambient. La docència en el grau en Ciència i Salut Animal assenta les bases científiques que permeten als titulars universitaris aplicar els seus coneixements als diferents àmbits professionals, que inclouen els sistemes de gestió i producció amb les diferents espècies d'abastiment, la gestió d'ecosistemes de fauna natural, les tecnologies agroramaderes i la sanitat animal. Lleida i el seu entorn acullen una part important de la producció de les diferents espècies d'abastiment. Tant pel que fa a la producció intensiva, amb la major concentració de porcí i vaquí lleter del nostre país, com a la producció extensiva, amb les comarques del Pirineu, que són un model de sistema d'explotacions existents lligades al territori. Aquest entorn econòmic i social permet als titulats una estreta relació amb el sector ramader, que al cap i a la fi és el que sol·licita els seus serveis. Per altra banda, aquesta col·laboració permet un marc pedagògic immillorable perquè els titulats en Ciència i Salut Animal puguin gaudir del coneixement pràctic i l'experiència necessària per desenvolupar la seva tasca. El grau en Ciència i Salut Animal neix sota els auspicis de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agrària i el seu cos docent està format per enginyers, veterinaris, metges i biòlegs amb un projecte d'objectius de formació que permeten als nous titulats adquirir les competències professionals i, per tant, interactuar amb un sector dinàmic sotmès a unes demandes i condicions de treball amb canvis constants.